Hola, soc l'Eina Àries, de l'Institut Les Vinyes, i vinc a explicar-vos el que és un poliedre. Un poliedre és qualsevol cos geomètric en la qual les seves cares estiguin delimitats per polígons. També us explicaré què és un polígon, evidentment. Anem a posar exemples de poliedre. Coneixeu la Coca-Cola, aquella beguda que tant ens xala? Doncs, com sabreu, va envasada en una llauna. I aquesta llauna, si la toquem per dalt, què trobem? Una forma rodona. Si la toquem per baix, igual. I si toquem pels laterals, notem que la nostra mà va formant una corba. Això és perquè és un rectangle que s'ha adaptat a les circumferències. Després, a l'estiu, amb la calor a la que arriba, també us haureu pres el típic cucurutxo amb estrachatera o el gust que vulgueu, que tant ens agrada, i aquest cucurutxo de galeta tan cruixent, doncs aquest cucurutxo, tot i que a vegades ens el menjaríem, al principi té forma de con. I un con és un triangle, enrotllat. Altres exemples, aviam. També tenim la típica capsa de galetes que tant ens agrada. Les galetes aquestes tan artesanals que venen al súper, boníssimes, m'encanten. També té forma de poliedre. Aquí tenim un exemple, una capsa. Anem a identificar les seves cares. Posem-la a sobre. Notem que està pla. Una cara. Notem que, de sobte la mà cau. Això és perquè hem topat amb una altra cara. Si notem, totes les cares estan unides com en forma de L, i aquesta forma de L és perquè té molts angles de 90 graus. Ara, com tot poliedre, aquest poliedre, que és un poliedre rectangular, té arestes i vèrtexs. Anem a identificar-los. Passem la mà. I tornem a notar que calent. Just al punt on es tallen les dues cares, l'anomenarem aresta. Ara anem a comptar les arestes que té. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11 i 12. 12 arestes, segur que ho heu fet molt bé. Ara també anem a identificar els vèrtexs. Els vèrtexs, seguim l'aresta, i de sobte hi ha un punt on es topa una altra aresta. Hi ha un altre, es topa amb 3 arestes. Aquest punt li diem vèrtex. Ara anem a identificar els vèrtexs. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7 i 8. Tenim 8 vèrtexs. Un polígon rectangular té 1, 2, 3, 4, 5 i 6 cares. 12 arestes, com ja hem dit, i 8 vèrtexs. Això ens confirma el teorema d'Euler, que ens diu que les cares més el vèrtex és igual a l'aresta més 2. Per tant, ens diu que 6 cares més 8 vèrtexs és igual a 12 arestes més 2. Oi que sí, que les dues donen 14? Doncs això confirma el teorema d'Euler. Què més puc dir-vos? Bueno, sí, aquesta casta té un rectangle. Les seves cares són 4 rectangles i 2 quadrats. Aleshores, anem a posar-nos amb el rectangle. El rectangle és una figura plana i l'anomenem polígon perquè està tancada. Aleshores, els polígons també tenen vèrtexs, l'únic que no coincideixen 3 arestes, en coincideixen 2 perquè només té 2 dimensions. I també té arestes, en aquest cas no direm arestes, direm costats. 1, 2, 3 i 4. Doncs ara sí, ja sabem el que són els poliedres i els polígons. Moltes gràcies i fins aviat!